El Lleida Esportiu s'ha acomiadat pràcticament de les opcions de fer play-off d'ascens després de la derrota per la mínima al camp del Barça B i la victòria del Badalona. Això ha suposat que la distància amb l'última plaça que dona accés a les rondes eliminatòries sigui de 8 punts, quan només en falten 12 per disputar-se. Per tant, els blaus ho haurien de guanyar tot i esperant sopegades dels equips implicats en aquesta lluita, com el mateix Badalona, el Villarreal B o l'Hèrcules, entre d'altres. Una possibilitat remota. Els de Siviero, després d'una primera volta desastrosa i una gran recuperació en la segona, s'han tornat a desinflar en la recta final de campionat, on han acumulat 3 derrotes en els últims 5 partits. La darrera, al camp del Barça B, on l'equip va oferir una bona imatge davant el líder de la categoria, insuficient però per aconseguir sumar algun punt. L'entrenador argentí, malgrat les dificultats per optar a l'ascens, no vol descartar aquest objectiu, mentre hi hagi opcions matemàtiques. Sí, porque hay muchos enfrentamientos directos. Nosotros somos capaces de resolver todos los partidos que nos quedan de aquí hasta el final y ese tiene que ser nuestro pensamiento. El que se entregue, tanto sea de puertas para adentro como de puertas para afuera, es mejor que mire otra cosa, que mire otro deporte, porque nosotros no nos vamos a entregar hasta el último partido. Nosotros tenemos que tratar de, y lo vamos a hacer, de defender estos colores de la mejor manera y este escudo hasta el último partido, sea cual sea la situación. Es nuestra obligación, como mínimo, así que todos queremos terminar lo más arriba possible. Serà important sumar tots els punts possibles, si més no per assegurar la disputa de la Copa del Rei de cara a la pròxima temporada. Es classifiquen els 5 primers, però sense comptar els filials, que ocupen 3 d'aquestes places. Per tant, la via d'accés a la Copa s'obre fins al 8è lloc, posició que actualment ocupa el Lleida, empatat a punts amb el Saguntí. El pròxim compromís dels blaus serà diumenge davant el Sabadell, en un partit que es jugarà a les 6 de la tarda al Camp d'Esports.